L'Ajuntament de Sant Joan les Fonts va ser el primer de la Garrotxa a avançar-se a la llei de transparència posant en marxa el portal de transparència l'abril del 2015. Aquesta setmana, el consistori Sant Joanenc ha posat en funcionament d'altra banda un nou sistema de gestió d'incidències a través de la pàgina web de l'Ajuntament. El nou model de comunicació s'afegeix als canals ja existents de notificació d'incidències d'atenció telefònica i personalitzada. Les incidències que els veïns i veïnes del municipi vulguin comunicar al consistori les podran fer a través d'un senzill formulari que es troba a l'índex de la pàgina web anomenat Incidències. Amb la posada en marxa d'aquest nou programa de comunicació i gestió de tasques de manteniment municipal, el consistori pretén oferir més facilitats als vilatans a l'hora de comunicar-se amb l'Ajuntament i excursar el temps de resposta de resolució mitjançant un seguiment de cada petició. En aquest informe es poden entrar incidències referents a treballs a la via pública, neteja viària, reconeixement, recollida de residus, manteniment de parcs i edificis municipals, desperfectes ocasionats en elements públics i enllumenat o senyalització, entre d'altres.